moltes qüestions de les que jo aquí no m'he permès més que apuntar. És el moment, doncs, de finalitzar aquesta presentació i de donar pas als dos protagonistes de la sessió d'avui. A continuació, com sabeu, el conseller Maragall, el conseller Ernest Maragall, s'ha entrevistat el senyor Antonio Franco i després hi haurà un breu col·loqui en el qual aquells assistents que vulgueu podreu formular unes preguntes. Objectius pel 2020, em planteges. A veure, jo crec que en les paraules que ens adreçava la nostra ballarín ja apareixen alguns dels elements que ens han d'ajudar a trobar la resposta a aquesta pregunta. Diria una que seria el més simple. Quin seria el que jo entenc que seria el millor objectiu possible per sector, per l'educació i per l'educació pública a una ciutat com Barcelona? Les dues coses, per l'educació i per l'educació pública. Mira, el millor objectiu, la mesura que simplificaria més i que resumiria, crec, aquesta qüestió, és que el 2020 tots els ciutadans de Barcelona de fins a 18 anys estiguin en formació. Estiguin en formació. No dic que tots tinguin títol, que tots hagin completat amb èxit en l'edat que toca en totes les etapes successives. I que tinguem resposta formativa adequada per cada un dels ciutadans d'aquesta. No, no, però hi ha una reflexió que aquest any els centres no estaran en condició de fer acuradament. Això és un impacte, eh? Vostè té que respondre si tinc raó o no tinc raó, si vostè creu que no estan en condicions de fer adequadament la feina de fons, treballar les matèries, per les dificultats afegides que porta un canvi tecnològic encara no madur, que possiblement demanava fins i tot un any més de preparatius, perquè en el moment de començar, no començar a fer quatre escoles aquest any, començar totes al mateix temps, però totes a partir d'una situació ja dels ordinadors, els llibres, els programes, els passwords, vull dir, tot en condicions de començar a arrencar en el moment de l'inici de curs, tenint en compte que ja també per ser precisament el punt de partida de tota una nova política i de totes les noves eines, això ja en si mateix, amb tot a punt, ja hauria estat difícil perquè també hi ha el tema de l'adaptació dels profes i la manera d'incorporar les noves tècniques també d'una mica d'ordre i de relació interna dintre de les aules de centres. Efectivament tenim una previsió de posta en marxa en aquest any de les successives onades de centres que s'han enviat a ser el parc, la segona, la tercera, la quarta, etc. Hi ha una jerga i un llenguatge que s'han creat al voltant d'aquesta operació. I de manera que tot el conjunt del sistema tenia i té molt clar en quins centres les coses estaven previstes perquè el dia 1 de setembre estiguessin al 100% i en quins altres centres la previsió era i és que al llarg del mes de setembre i octubre s'anessin completant les operacions successives que permeten arribar a que es farà als centres educatius. També, modestament, per la feina, el sentit d'aportació dels recursos que fa l'administració, segurament, bé. Però encara està per començar a veure si efectivament totes les mateixes reformes que estan adreçades a apoderar el sistema educatiu per fer front a aquestes complexitats i aquests canvis, en fi, són els encertats o no, i en quina mesura. Jo crec que les línies de canvi derivades del propi desplegament de la llei, estrictament, que serien pendents al triplete de conceptes, autonomia, direcció o avaluació, això està en condicions de començar a rendir resultats molt ràpidament. Entre altres coses, a començar, no dic de comportar. Entre altres coses perquè el concepte d'autonomia l'hem dissenyat i portat en pràctica a partir d'una experiència prèvia intensa de plans d'autonomia i d'experiències concretes en molts dels centenars de centres del país durant una bona part d'anys. Això està bastant rodat, bastant com a concepte. Altra cosa que siguin capaços també és de fer-ho. Però, mireu, el decret d'autonomia ja està aprovat, la direcció l'aprovarem en quantes setmanes, dues? Una, dues, tres setmanes. Estarà aprovat i per tant serà
també vigent. Ja és un moment de balança. Vostè va aterrar aquest departament amb idees al cap, amb projectes. Tot el que volia fer ho ha pogut engegar? Queda alguna cosa essencial, més enllà de veure el que volíem demanar, a veure l'aplicació i els efectes de la llei d'educació i de tots aquests canvis una mica de fons respecte a com funcionen els centres i aquesta nova dinàmica que ha intentat impulsar en el terreny dels docents i les alumnes. Hi ha alguna qüestió que vostè pensi que era important o pensava que era important i que el temps li menja l'oportunitat de fer-la i que seria fonamental? Sí, n'hi ha tantes que només per això és una cosa més fonamental. És a dir, que continuem, que el mateix equip continuï i les afronti i les guanyi progressivament. Diguem-ne una que ha sortit abans de passada, que és el tema de la formació inicial. Diguem-ne una altra que està en pura... que té una història però que té unes possibilitats a descobrir, que és el paper dels ajuntaments en l'educació. Precisament, és a dir, una de les respostes, i amb això segur que no sé si fareixo o afecto alguna sensibilitat, una de les respostes, jo dic sovint que hi ha en aquest país un dels problemes que tenim i que hem tingut molt especialment en l'educació és aquesta confusió entre servei públic i funció pública. La funció pública incultada de la funció pública i aplicada a l'educació ens ha conduït a considerar les escoles com si fossin negociats i els mestres com si fossin oficials administratius. Tot un sistema de regles, de col·lecció de llocs, de passes definitives i provisionals, etc. Absolutament incompatible amb els objectius bàsics que defineixen el funcionament d'un centre. Els centres han desaparegut. No, en cap cas estic dient que hi hagi una norma que obligui els ajuntaments a crear escoles. No, contrari. Crec que al revés, com dius, Antoni, que el que hem de fer és aprofitar les iniciatives, els impulsos, les implicacions d'un o altre ajuntament que té una determinada concepció del paper de l'educació de la ciutat per donar-li una oportunitat d'afegir valor i qualitat. Ara, la primera de les coses que he dit és l'altre gran deure pendent, no?, de la formació. És a dir, si no som capaços d'establir una estratègia compartida, en aquest cas amb les universitats, per canviar en profunditat el tema de la formació inicial, ja sabeu, ho he proposat, i ho proposaré ara, que venen eleccions, que per accedir a la possibilitat de formar-se com a mestre s'hagi de superar una prova d'aptitud, a més de tenir una nota determinada. A més, a més dels coneixements, també coneixements de tècnica i de... Això podria fer una part de l'aptitud, però no estic dient només coneixement. Estic dient, en fi, no tothom serveix per qualsevol cosa, simplement. Ara, d'això no ens ho hem dit, però jo us ho pregunto. Tenim o no tenim una part significativa de professionals que han accedit a la funció docent per raons més associades a seguretat, retribució, facilitat d'accés, que no pas vocació, implicació, responsabilitat. Tenim o no tenim una part? Sí, la tenim. Això està passant a la qualitat del sistema educatiu? Sí, està passant. Això forma part, és un dels elements que configuren tot aquest sistema de contradiccions que tenia abans, sens dubte. I això ajuda a mascar i amagar el fet que al costat d'això hi ha milers i milers de professionals implicats, qui creu que s'hi baralla, que porten anys i panxa fent-ho, etc.